Doncs ja tornem a ser aquí amb la Judit Cabarol. Bon dia, Judit. Bon dia, Mar. Que com cada mes ens vens a fer algunes recomanacions, ens vens a ajudar a alliberar-nos de l'estrès, en aquest cas de la ment, no? Quan se'ns ennubula molt la ment, què hem de fer? Doncs mira, avui el que treballarem a nivell psicocorporal serà agafant com a punt de partida una metàfora en la que relacionarem el nostre cos amb un bloc de pisos, com si fos el nostre edifici, on tenim els ciments de l'edifici, que són les nostres cames i peus, allà, la planta soterrània, allà on hi aparquem els vehicles i on hi tenim els trasters, que seria la zona de la pelvis, i la part baixa de l'abdomen. La part alta de l'abdomen seria més aviat com un primer pis, la caixa toràcica segon pis, i després l'ascensor fa un llarg recorregut fins a arribar a l'àtic. I tot el cap és l'àtic. Exacte. Llavors, si jo et pregunto i us pregunto a vosaltres en quin d'aquests pisos del vostre bloc acostumeu a passar-hi més estona, no sé què em contestaries tu, Mar. El cap, sempre pensa, el cap. A l'àtic, sempre som a l'àtic aquí. A l'àtic. És habitual que passem molta estona apalancades, per dir-ho així, no? En el nostre àtic, fins al punt que tinc moltíssimes persones que venen a consulta amb una demanda terapèutica que és, sisplau, ajuda'm a parar els pensaments, perquè la gent està com molt atrapada en aquesta mena d'espirals de pensaments repetitius, d'indecisions, de preocupacions, de projeccions de futur. Llavors, moltes vegades, doncs això, la demanda és, sisplau, com puc sortir d'aquí dalt? Llavors, la pràctica que porto avui té a veure amb això. Sí, perquè ara que deies això, a vegades que se't posa un pensament intrusiu al cap i no hi ha, per exemple, manera de treure'l, cada cop li fas més bola i va creixent, va creixent, va creixent. Clar, què passa, Marc? Que normalment la tendència està aquí dalt, d'estar com molt, en el fons, còmodes en el nostre àtic i no poder sortir d'aquí, és perquè ens hem anat construint també com a persones amb la necessitat de fugir de tot el que passa en els pisos inferiors, perquè si ho simbolitzem a través d'emocions, seria com en el pis, en la planta soterrània, allà on hi tenim el traster i on hi aparquem els vehicles, normalment allà contactem, quan baixem allà baix, contactem amb aquelles pors que són més primàries. En aquest pis, entre el primer i el segon, aquí podem trobar-hi molta frustració de tots aquells desitjos que no han tirat endavant, d'aquells projectes que no s'han materialitzat, d'aquelles tristeses que tenim contingudes, de processos de dol que potser han quedat aturats. Llavors, clar, tot i que ens genera malestar aquí dalt, donant-li voltes als pensaments i a les preocupacions, moltes vegades ens és més fàcil de sostenir estar aquí, a l'àtic, que baixar als altres pisos i contactar amb aquestes emocions més antigues, més profundes, més difícils. I això, Judit, com ho fem? Perquè, és clar, jo puc pensar moltes coses, però no sé tampoc com les trasllado aquí, saps? No sé com s'ha de fer això. Mira, ho farem d'una manera molt, molt senzilla, a través de 3 procediments molt bàsics. Ens ajudarem amb la respiració, com si la nostra respiració fos la que mou l'ascensor, que ens va traslladant d'una planta a l'altra. Llavors, el que farem primer serà respirant profund. Cada cop que fem una exhalació, ens col·locarem, com la nostra intenció és baixar una miqueta de l'àtic i sortir dels nostres pensaments perquè la ment racional descansi, doncs col·locarem, per exemple, les mans en el segon pis i amb una respiració profunda, quan traiem l'aire per la boca, deixarem que l'ascensor ens baixi fins a aquesta segona planta. I aquí ens quedarem unes respiracions, contactant amb tot allò que va apareixent, amb tots aquells inquilins que comencen a obrir la porta en aquesta planta. I potser, clar, hi ha algun inquilí d'aquests que obre la porta al que li tenim una mica de mania i ens ho anem deixant sentir amb curiositat i amb amabilitat. Aquesta seria també com l'actitud. Curiositat i amabilitat per contactar amb el que sigui que hi hagi en aquesta segona planta. I ara deixa'm ser una mica escèptica, però sense voler-ho, perquè no ho vull ser. Sí, Mar. Però
Tipus, jo, si penso això, sí que és com que el meu cap es relaxa, però alhora tampoc és com que senti una sensació de frustració o de pena, que és el que deies que hi havia en aquesta zona. Pot ser això. Pot ser. Igual contactes, igual aquí també, diguéssim, a les plantes inferiors també hi ha llogaters que són molt divertits i molt alegres i que ens donen, diguéssim, ens aporten molta felicitat, Vull dir, per suposat. Llavors pot ser que contactis amb algun d'aquests llogaters que et dona bon rotllo. Me relaxa el cap, però alhora aquí no sé ben bé què noto. Val. Això necessitaria probablement si estiguéssim en silenci i potser tanquéssim els ulls i estéssim unes respiracions aquí començarien a passar coses. I poden ser coses de tota mena, La qüestió és acollir el que sigui que arribi, tant el que és agradable com el que no ho és. Perquè de vegades és quan sentim alguna cosa que és desagradable que comencem a preguntar-nos per què sento això? I això automàticament ens porta a l'àtic un altre cop. Tenim molta facilitat per pujar ràpid a l'àtic i ens desconnecta del que sentim. Pugem molt ràpid. Però l'ascensor puja molt ràpid i li costa de baixar, Molt. Llavors, un cop estem unes quantes respiracions en el segon pis, tornaríem a inhalar profund i en exhalar profund aniríem al primer pis. Aquí on potser, si tanquéssim els ulls i ens passem una estoneta aquí, potser començarien a aparèixer cosetes. Van apareixent cosetes, Marc? Sí, és que jo crec que noto més com aquí que no pas aquí. Podria ser, també. Aquí, normalment aquí en el primer pis, que ara hi som, que seria com aquesta part superior de la panxa, com l'estómac i tot això, què hi notaríem més? Com neguit i nervis? Depèn de la persona. Hi ha persones que el neguit i els nervis el noten a la segona planta, que venen potser a la consulta i em diuen és que clar, quan els faig aquesta pràctica i baixem al segon pis, comencen a notar una pressió al pit, comencen a contactar amb l'angoixa, amb la por, amb la tristesa. Clar. De vegades no, de vegades contacten amb una pau profunda, llavors ha anat bé també baixar de l'àtic fins aquí. La qüestió és, sigui el que arribi, amb amabilitat i amb curiositat, ho atenem i ho acompanyem sense voler canviar res. I amb una següent respiració profunda baixaríem a la zona del baix ventre i també ens mantindríem amb la consciència aquí baix, en aquesta planta soterrània on de vegades hi ha algun moble d'aquests antic, molt vell, ple de pols, en forma d'alguna mena de por, d'aquesta que viatja amb nosaltres, sempre com molt familiar. I ens ho deixem sentir. Igual amb el que connectem és amb una sensació molt agradable també, doncs fantàstic, tot és benvingut. Clar. Sí? Una segona dinàmica, així ràpida, seria... Sí, digue'm. Hem dit també com els peus i el soterrani. Sí. Què hi podríem notar aquí? Com hauríem de fer-ho per baixar També podríem, amb la respiració, baixar aquesta planta, que aquesta planta seria, diguéssim, serien com els ciments. Val? Llavors, sí que és veritat que a nivell emocional, a nivell de sensacions que es connecten amb les emocions i amb les memòries impregnades en el nostre, a nivell celular, sí que és veritat que les sensacions més profundes acaben donant-se molt entre el baix ventre i la gola. Per això, sí, realment ho notes, tu, com a persona, és veritat. Seria una mica on es concentren més aquestes, ja t'ho dic, aquest treball més profund, les profunditats, més la foscor, allò que de vegades no té nom, allò que de vegades està com a la boira, però també podríem baixar cap a les cames i els peus si ens ve de gust. I, per exemple, jo em podria fer un tercer pis, per exemple, aquí al coll, per exemple, saps, o que penses en les cervicals, o penses a vegades que se't fa un nus a la gola, no? Per depèn de quina situació. Perfectament, Marc, perfectament, perquè potser tu notes que, però és que no és que em salta directament de la segona planta a l'àtic, sinó que aquí hi ha com, no? Hi ha un tercer pis que noto que aquí hi ha alguna cosa, aquí hi ha llogaters vivint aquí també, i els vull conèixer una miqueta millor, doncs llavors podries col·locar les mans també en aquesta zona, deixar que l'ascensor et baixi fins aquí i amb respiracions tranquil·les acollir el que sigui que t'arribi, fer-li companyia als teus llogaters, amb ganes de conèixer-los millor, amb curiositat, amb amabilitat a ser possible. Judit, ara que abans que t'interrompís jo per fer-te aquesta pregunta del tercer pis, ja em deies que n'hi havia una altra. Què et sembla si la repassem ràpidament? La repassem ràpidament. Una altra dinàmica seria col·locar-nos a l'àtic, imaginar que estem obrint totes les finestres de l'àtic i obrim la porta, que seria, en aquest cas, la nostra boca, perquè hi hagi corrent d'aire i pugui entrar aire fresc.
val? En aquest àtic en el que de vegades ens sentim atrapades. Llavors, deixant les finestres obertes, començaríem a mobilitzar una miqueta el cap, amb moviments molt lents, molt a poc, a velocitat de cargol, mentre les finestres estan obertes i deixem que es vagi ventilant, les habitacions del nostre àtic particular. Que bé que s'hi està, Que sí? Sentint com, doncs això, no? Com va entrant la llum, com va entrant l'oxigen, com va entrant aquesta brisa fresca, com es va renovant l'aire. I passant uns minutets aquí, això és el que us convido a fer a casa, passant uns minutets aquí, passaríem a una següent etapa d'aquesta pràctica, que seria amb les mans situades als laterals del cap, i de manera ferma i alhora suau, amb carinyo, apretaríem amb cada exhalació, pressionaríem una miqueta els laterals del crani, exhalant per la boca i deixant que tot aquest aire fresc que ha entrat a l'àtic, tota aquesta corrent d'aire, baixi als altres pisos. Inhalant afluixem la pressió, exhalant pressionem i tot aquest aire que entra per aquesta meravellosa terrassa de l'àtic comença a baixar fins a baix de tot, fins als ciments, fins a la punta dels peus, perquè tots els altres pisos també puguin beneficiar-se d'aquesta energia renovada, d'aquesta ventilació. Oi, aquesta m'ha agradat molt, Era com, és que ja era molt relaxant fer això del cap. Sí, oi? Sí, d'això de pensar una estona. A mi m'ajuda molt a descomprimir, m'ajuda a netejar-me, a buidar-me de pensaments, m'ajuda a agafar consciència dels altres pisos, entenent que de vegades hi ha moments de la vida o persones que tenen la tendència a quedar-se atrapades no a l'àtic, sinó en un altre pis. Persones molt, o moments de la vida en els que ens sentim molt emocionals, que les emocions ens desborden, llavors potser estem més aquí. Moments de la vida en els que ens movem molt impulsivament o compulsivament dirigides per la por, llavors pot ser que estiguem atrapades al traster, en aquest pis soterrani. Llavors aquests exercicis es poden aplicar també portant l'energia d'aquests pisos cap amunt i donant-li potser una mica més de ment racional a aquella energia que ens desborda o aquella por que ens domina. De vegades és important també visitar l'àtic, quan estem atrapades en pisos més inferiors. Oi, doncs moltes gràcies, Judit, per acompanyar-nos avui. A tu també, per ajudar-nos un dia més a relaxar-nos, a alliberar-nos i sentir-nos una mica millor amb nosaltres mateixes.